Molt bé, doncs anem a començar a fer aplicacions del concepte de potència en els problemes de tangència. Aquestes s'han anunciat, com veus, que primer problema han de dibuixar circunferències tangents en aquesta circunferència i en aquesta recta. I, a més a més, en la circunferència han de ser tangents en el punt T. Per tant, una cosa que hem de tenir en compte és que quan dues circunferències són tangents en un punt, els centres de les circunferències estan alineats amb aquest punt. Per tant, les nostres solucions futures han de tenir el centre a la línia de centres que passa per O sub i per T. Una altra cosa que hem de tenir en compte és que quan dues circunferències són tangents en un punt, l'eix radical d'aquestes circunferències ha de ser la recta perpendicular a la línia de centres que passa per el punt de tangència. I com que resulta que les nostres circunferències tendran el centre en aquesta mateixa línia de centres, eh, si jo dibuix la perpendicular a la línia de centres que passa per T, el que estic dibuixant és seix radical de les circunferències. I fixeu-vos que quan seix radical matalla la recta R, aquí, en aquest punt que han anomenat P, tenim el centre radical. El centre radical de quins elements? De totes les circunferències que són tangents de C en el punt T e, i, a més a més, de totes elles i la recta R. Val? Llavors, ara veus aquesta distància que hi ha entre el punt P i es punt T? Aquesta distància és la representació gràfica de la potència. Va? llavors aquesta distància, ara la veureu a color vermell jo la puc agafar i traslladar fent centre a P traslladar a cada banda del centre radical amb el meu compàs veus? aquí, quan jo faig això, a la recta R trobaré dos punts aquests dos punts són els punts de tangència T1 i T2 de les meves solucions amb la recta R i ara aquí hem de pensar en una altra cosa que sabem, perquè nosaltres en aquestes altures sabem bastantes coses ja. I una de les coses que sabem, que sabem de primer i que hem repassat en el primer capítol d'aquest tema és que quan una recta i una circunferència són tangents, el centre de la circunferència sempre està sobre una perpendicular a la recta que passa pel punt de tangència. Per tant, jo ara el que vull és trobar les circunferències que són tangents a la recta R en els punts T1 i T2. Val? Llavors, el que he de fer és dibuixar perpendiculars a, la recta R, una per T1 i una per T2. En el punt en què aquesta perpendicular mata a la línia de centres, és el punt just que en tenen dos, que són els centres de les meves solucions. Una vegada que tenc això, com que tenc aquesta distància de O sub 2 a T, que és el radi, i de O sub 3 a T, que és el radi de la segona solució, l'únic que he de fer és, amb el meu compàs, fixeu-vos, dibuixar el meu resultat. I ja està.